Doncs bona tarda, senyor Marcet. És un plaer poder conversar amb algú d'expertesa i tant de recorregut en l'àmbit de les organitzacions i del lideratge. I jo havia preparat uns quatre reptes, segur que en surten més, perquè l'escola d'avui té molts reptes. Però per començar, pensava en la complexitat. L'escola encara molta complexitat. Primer va ser i ha continuat la disrupció tecnològica. Ara tenim la intel·ligència artificial. Això, clar, s'han fet coses ben fetes, també se n'han fet de mal fetes. Després de la pandèmia, patim adolescents amb greus trastorns de salut. També ho notem en infants. Tenim també famílies amb visions educadores molt diferents. Segurament amb una manca de confiança, mal fet educador amb l'escola. I inclús dins de la meva mateixa escola, no hi ha consens moltes vegades en la visió i en la missió que té l'escola amb els educadors i les educadores. A més, clar, la nostra tasca també és depenent, no? Depenent d'una xarxa externa. Hem de cooperar, per dir-ho d'alguna manera, amb l'administració, amb el Departament de Salut, inserció laboral. No depèn només, l'escola no pot funcionar sola. Això es pot liderar, aquesta complexitat. Està d'ordre. Primer lloc, gràcies. Gràcies per convidar-me, per permetre'm compartir unes reflexions. Jo no sóc mestre, però vaig fer de profe uns quants anys, al començament de la meva vida. I quan vaig llegir el repte de la complexitat, em vaig recordar de coses, que era una complexitat menor a tota aquesta que dius, però que no era, que era un repte també en aquell moment per mi, que era que a la classe hi hagués silenci. Saps? Que tinguessis aquesta sensació de que parles i que ets capaç de, com de tenir-los, no? Connectats, eh? I per tant em fa molta il·lusió. Després he pogut tornar a treballar en moltes escoles i he arribat a la conclusió que l'escola, no només l'escola, però especialment l'escola, absorbeix la complexitat de la societat. I en diem complexitat perquè no només hi ha problemes, que és obvi que hi són a l'escola, de molts tipus, perquè hi ha dilemes. La complexitat està composada de problemes i de dilemes. Els problemes poden tenir solució, que com deia fa molts anys el Gabriel Ferrater, poden tenir solució o dissolució, però poden tenir una solució. Els dilemes no tenen solució. Els dilemes no tenen solució. El dilema no, respecte a la tecnologia no té solució. El dilema respecte, diguem-ne, d'intentar que l'escola, diguem-ne, sigui la palanca per resoldre totes les coses, no té solució. I, per tant, quan parlem de liderar la complexitat, parlem de gent que és capaç no només de poder dissenyar models, de poder dissenyar organigrames. Parlem de liderar i no només demanar, perquè entenem que liderar bàsicament és influir. I aquesta escola, totes les escoles, però aquesta escola que tenim avui és especialment difícil de governar. I si no som capaços de posar-hi lideratge, ens costa molt. I liderar requereix una sèrie de característiques. Aquest influir, que és el liderar, requereix una sèrie de característiques. I aquestes característiques, jo vull ser positiu. Jo vull ser positiu. Jo vull que avui parlem positivament. Perquè una de les coses que crec que no ajuda a l'escola és que sempre en parlem en termes de problema i de complexitat. No, a l'escola hi ha problema, complexitat i el que vulguis. Però hi ha també molta positivitat. L'escola, bàsicament, és en síntesi una part de la vida de molta gent. I en aquest sentit hem de ser capaços de transmetre també un missatge cor. Hi ha moltes coses per arreglar, no? Hi ha un canvi profund, ara en parlarem, però traslladem confiança i positivitat. És bàsic per fer qualsevol cosa. És l'últim que es pot perdre, no? L'esperança, És que sense passió no passa res, saps? passió, il·lusió. Sí, sense això no passa res. Mira, ahir estava en una empresa, perquè vegis que no tot és escola, eh? I aquesta empresa, tota l'estona estàvem parlant dels seus problemes de governança. És a dir, ei, d'acord, segur,
Però tot això que feu, això que treballeu cada dia, us fa il·lusió o no us fa il·lusió? Home, sí que et fa il·lusió. Home, doncs demostrem-ho, no? Doncs una mica a l'escola passa el mateix, eh? Fa molt poc vaig estar, contentíssim i agraïdíssim, perquè em passo el dia a les empreses amb la qual cosa, saps això? A mi em portes a parlar amb una empresa molt gran, quan vulguis, però em portes a parlar davant de com eren 400 mestres, no sé què. Ostres, em vaig despertar aquella nit diverses vegades. Però l'únic missatge que vaig voler donar és aquest missatge de positivitat. Tot això és cert, que té al darrere reptes molt importants, però no pot ser que només parlem de l'escola en termes, no, en termes de... No, hem de ser molt positius, penso. Seria un primer pas i m'ha agradat molt que acabés la conversa parlant de l'empresa perquè es té sempre la sensació que l'escola no avança igual que l'empresa avança. És com que l'escola sempre va a remolc, va més a poc, no? Com si seguíssim mirant el món amb ulleres del segle XX, on anem endavant i mirem el món encara pel retrovisor. Hi ha aquesta sensació que l'escola arriba tard en els canvis. Moltes vegades hi ha exemples, no? Dèiem abans, inspiradors al món de l'empresa, amb organitzacions més àgils, més innovadores. No sé si parlar d'innovació amb l'escola o parlar de millora continuada, no? Però més àgils en el sistema en si. Per què l'escola ja té aquesta sensació que anem tan a remolc? És una sensació generalitzada, també la tenen algunes empreses i la tenen en especial les administracions. A la vida tu estàs conforme perquè penses que has trobat la teva posició, quan evoluciones amb aquells a qui vols servir i els hi proposes tu, no un altre, els hi proposes tu, el futur mitja passa per davant. Això és el que en diem ser consistent. Aleshores, l'escola té aquesta sensació d'una certa inconsistència respecte al futur, que és, insisteixo, molt compartida. Però és que l'escola necessita pair d'una altra manera. Necessita pair d'una altra manera. L'escola no té matèria primera tan sensible. L'escola té una matèria primera tan sensible que és difícil de comparar-la amb altres organitzacions. I no anem tard, si païm tan a poc a poc. Però anem tard perquè ens costa canviar les persones. Anem tard perquè ens costa canviar a les persones. En aquest cas, els mestres. Però si vas a un altre entorn, seran els funcionaris. I si vas a un altre entorn, què passa? Que l'escola, a més, té aquesta característica de que costa més adaptar segons quines onades perquè som conscients de que hi ha una certa fragilitat amb tot plegat. I aleshores s'ha de tenir una combinació sempre d'agilitat i de paciència. Hem de ser molt més àgils, i l'escola ha de ser molt més àgils amb segons quines coses, i hem de ser pacients tots plegats, perquè hi ha coses que necessiten madurar. Tu pots prendre una decisió amb una certa agilitat, però la maduració no te l'estalvia ningú. Aleshores, l'escola, jo crec que aprendria molt de l'empresa, però també crec que l'empresa aprendria molt de l'escola. Crec que l'escola, molta gent, no tothom, no tothom, però molta gent la viu amb un sentit que a mi m'agradaria trobar a les empreses. I a mi m'agradaria trobar a l'escola una mica de swing organitzatiu, que Està bé això del swing seria organitzatiu. això de swing, cada vegada jo crec que... fa molts anys, d'això, fa molts anys. Qui era conseller? L'Ernest Maragall, em sembla, en una etapa anterior de la seva vida, vull dir que això, no sé, fa molts anys, que quan ell era conseller d'ensenyament em va demanar de fer una mena d'estudi sobre les escoles de magisteri. I li vaig dir, ui, aquí tenim la clau. Aquí tenim És la la clau. clau, Si no som capaços de generar des del començament... I en síntesi els hi vaig dir, el que em preocupa és que tenim unes escoles de magisteri que són un ecosistema de formació. I en realitat, aquesta gent la preparem per reproduir un ecosistema de formació. Però en realitat haurien de ser ecosistemes d'aprenentatge, perquè l'escola, fonamentalment, molt aviat, al cap de molt pocs anys, deixa de ser un ecosistema de formació per passar a ser un ecosistema d'aprenentatge.
Que interessant. Justament jo anava a demanar si realment ens podem emmirallar de l'empresa, eh? Perquè quan, a vegades a l'escola, en l'àmbit escolar, quan parles del fet educador, sense parlar de l'empresa, dius que l'escola tractem amb persones. Això va d'aprendre, no va de produir. Bueno, i l'empresa també va de persones, no? L'empresa és una comunitat de persones que evoluciona d'un propòsit a un llegat que al mig ha de guanyar diners. I l'escola és una comunitat de persones que també evoluciona d'un propòsit a un llegat i que el que passa és que enmig l'únic que necessitem és que sigui sostenible. Amb dues, però d'una forma molt diferent, han de ser capaços de crear valor en si mateixes, és a dir, crear valor en allò que es proposa, en aquest cas l'escola, doncs, amb què la gent surti amb els aprenentatges i amb aquells factors, diguem-ne, de valors que considerem bàsics per ser bons ciutadans i ser professionals en capacitat de desenvolupament. I les empreses han de fer també, diguem-ne, no? I l'escola fa això i d'això ja en fa un valor social i les empreses hem d'intentar també fer les dues coses a la vegada, que és crear un valor corporatiu, si no ens morirem, i crear un valor social. Les meves experiències de quan hi he juntat els dos mons han estat enormement positives. T'ho haig de dir. I, de fet, estic molt content de que moltes vegades fent un discurs que està, diguem-ne, molt vinculat a la meva experiència diària, que és el món de l'empresa, em cridin de moltes escoles. I això, la veritat, és que m'agrada molt, perquè no només puc traslladar alguns d'aquests reptes dels que parlem avui, sinó que bàsicament puc aprendre. Tots aprenem, sempre. Si no envellim, si no envellim, si no aprenem, envellim. No hi ha opció. Si no aprens, envelleixes, de cop. És així. Hi ha una altra qüestió que ens preocupa, que és tot el tema que ens hem d'anar adaptant en una realitat canviant a nivell digital. Hem de preparar uns joves, hem de preparar uns alumnes per un entorn en el qual han de ser competents digitalment. Ser competents digital també vol dir ser capaços d'autoregular-se. No vol dir només donem un dispositiu sinó, i ser, sigues competent amb aquest dispositiu, sinó també tot l'àmbit de benestar, no? Aquesta capacitat de saber desconnectar o d'utilitzar el dispositiu quan toqui. Davant de tot això, com també podem abraçar un humanisme, no? Un concepte d'humanisme digital, educar en aquells valors que no tenen data de caducitat, no? Educant l'empatia, educant resiliència, en esperit crític. Clar, això ha portat a l'escola a dues visions divergents, de dir, no, socors, no? Traiem les pantalles, tornem al llapis i paper, o escoles digitalment molt més avançades que creuen, no?, amb un ús dels dispositius més continuat, no? Clar, això que veiem tan clar en la sanitat, quan parlem d'avenços tecnològics i digitals en la sanitat, en l'àmbit de la mobilitat, a l'escola, no? Com abracem, no?, aquest equilibri per no deixar aquells valors que han de ser de l'escola. És consustancial a l'escola tenir aquestes discussions. I ja d'ençà. Jo em sento tan antic que encara me'n recordo, quan discutíem sobre la calculadora. Imagina't. Però és que després, jo me'n recordo que els anys que vaig fer de profe, jo estava obsessionat i li donava la llauna, diguem-ne, amb el director de l'escola, que per altra banda era molt, molt, molt amic meu, li donava la llauna i li deia, com pot ser que no tinguem una pantalla i un vídeo a cada classe. Imagina't, o sigui, per mi era fonamental en aquell moment. I ara demanem que els treguin. Bé, ja sabem, però després vaig estar un temps a la UNESCO, a la secció d'educació, bàsicament, en aquest cas, d'educació superior, no? I vaig veure que costava una barbaritat tot el que després n'hem dit la transformació digital. I ara ja comencem a estar molt preocupats pels temes d'intel·ligència artificial. Aquest debat és consubstancial i no té una sola solució. I crec que la solució té a veure amb, diguem-ne, cada projecte i té a veure amb cada ecosistema. En cada fase de la història hi ha hagut sempre una síntesi, una equació entre la tecnologia i les persones. I això s'ha produït d'una forma més o menys natural. En un moment determinat això era la màquina d'escriure. En un altre moment, doncs, van ser tecnologies molt més avançades, eh? Ara comencem a veure, doncs, que hi ha, diguem-ne, tota una sèrie de tecnologies que el que de fet ens acaben portant
és gairebé el que en podríem dir una suma d'intel·ligències. Aleshores, és un moment per dos coses. Una, pensar en els propòsits. Que els propòsits tenen a veure amb les persones. I el que té sentit és decantar aquesta equació tecnologia i persones cap a les persones per fer-les, com deies, més autònomes, més crítiques, perquè no siguem tots iguals, perquè tinguem valors de ciutadania, perquè tinguem valors d'una convivència democràtica, etcètera, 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 etcètera. I a la vegada hem de tenir un cert pacte antipaperetes. Sí, d'acord, però hem de tenir un cert pacte antipaperetes, perquè no, això, ni la singularitat passarà demà passat, ni nosaltres ens tornarem tots tontos per culpa de... No, ei, una mica de confiança també amb la gent. Jo crec que això de vegades també passa. Llavors, l'escola ha de trobar aquest nou equilibri, però aquest nou equilibri no el trobarem si no entenem que a la vegada l'estan intentant trobar les famílies, l'han de trobar els mestres i els equips directius i l'han de trobar els propis nanos en el seu context, nens i nenes en el seu context. Per tant, els mitjans, els influències... L'escola no és un sol equilibri, és la síntesi de molts equilibris. Per això parlaves de complexitat abans. Jo aquí, deixa'm ser positiu, em sembla que hi ha moments en què un ha de pagar tot, menys la llum, perquè no ens hi veuríem, tot. I això ho he vist a universitats tecnològiques potentíssimes. De dir, escolti, vostès s'han de concentrar, han de pensar, deixin, apaguem pantalles, apaguem internet. Ja està. Hi ha moments en què tu has de ser molt destre, no només amb l'ús de la tecnologia que ara tens, sinó molt destre en poder anar aprenent les successives onades tecnològiques que t'aniran arribant. Llavors, crec que en el fons, una organització, no l'escola, qualsevol, però l'escola en especial, ha de balancejar molt bé el seu mix analògic digital. Però l'analògic ha de continuar existint. I jo aplaudeixo els que d'alguna manera o altra són capaços de dir, escolta, al pati no vagin amb mòbils, perquè el que volem és que socialitzin i que es pelin el genoll jugant a futbol o jugant el que hagin de jugar, m'és igual. I a la vegada, escolti, necessitem que cadascú tingui aquesta eina i que en sigui molt potent en termes tecnològics, precisament perquè és l'única forma que aquesta eina no els anirà en contra, sinó els pot anar a favor. Clar, perquè no podem blindar els centres educatius el que està passant a l'entorn, no? Jo sempre D'acord. poso l'exemple que moltes vegades diem no, no, que no entri res de tecnologia o de dispositius a l'escola i després els joves fan cua per escanejar-se l'iris per canviar-ho per una criptomoneda, no? I ara serà enormement interessant, no? Amb eines molt potents com el ChatGPT, no? Que clarament ens forçaran a definir estratègies d'aprenentatge que han d'anar més enllà que tot això. Però intentar fer com si tot això no existís és viure en un món no real. No, l'escola viu en un món real. L'escola és conscient de totes les eines que poden afavorir l'aprenentatge i és conscient també que hi ha uns factors estructurants que necessiten, diguem-ne, d'exercicis fora de connexió i necessiten d'una cosa que si la gent no l'adquireix a l'escola i a la universitat, difícilment l'adquirirà després. L'escola ha de ser una gran proveïdora, una gran afavoridora de la concentració personal. Perquè la vida que se'ns proposa des de les màquines és una vida sense concentració, és una vida sincopada. És una vida difícilment, diguem-ne, que va més enllà de la superficialitat. Aleshores, nosaltres necessitem proveir d'aquest tipus d'experiències. I això voldrà dir que hi haurà moments amb molta tecnologia, hi haurà moments radicalment sense tecnologia. I la necessitat de prioritzar. A què dediquem? A què volem dedicar temps a l'escola? Perquè no hi cap tot. És que quan pensem que hi cap tot, és que estem en un... o volem fer-li cabre tot és que estem en un esquema de passat. L'escola li costa molt desprendre. Igual que en comunicació, l'única cosa que funciona és intentar superar la necessitat de dir-ho tot, l'escola és millor quan supera la necessitat de voler ensenyar-ho tot. Però tenim molt la sensació a l'escola que ens pertoca tot, ens Sí. recau tot. A la foto de PISA no sortim bé en els resultats, això és
L'escola. Les taxes d'abandonament prematur que tenim aquí al nostre país encara ens preocupen. Ens preocupa la lectoescriptura, ens preocupa la concentració, ens preocupa la llengua, ens preocupa la digitalització i són coses que des de l'escola hem de treballar, hem de formar, hem d'acompanyar. Però clar, a l'escola li manca temps i li sobren papers. Jo l'he sentit moltes vegades i l'he llegit a vostè parlant de PowerPoints, no? I de desburocratitzar les Clar, organitzacions. sense PowerPoints. L'escola està empatxada de papers. Què pertoca a l'escola, no? Per on comencem amb tot això? L'escola té gent que fa una cosa que és imprescindible. Els hi deia un dia que em van convidar a Mallorca un dissabte, em sembla que eren com 200 directors d'escoles, de tot tipus, públiques i privades, de tota Europa. I hi ha una esperança a l'escola. És que hi ha gent que continua volent-se complicar la vida. Saps? Ens Això. compliquem la vida a les persones. Però per un sentit de servei. Perquè la vida és compromís. I a l'escola continua havent-hi molta gent amb un sentit de compromís. Potser també n'hi ha uns quants que s'han funcionalitzat massa. Però hi ha molta gent amb aquest esperit de compromís. I això és el que ens salva. Perquè des de fora és molt fàcil diagnosticar l'escola. I tots els que no s'han posat davant d'una classe, doncs és molt fàcil donar lliçons. L'escola necessita rebre menys lliçons, rebre més confiança, més positivitat i retrobar aquest equilibri. I després, tanmateix, home, hi ha coses que segur que van bé i segur que hi ha un debat infinit sobre els recursos que es necessiten i segur que hi ha un debat infinit sobre que la gent li falta temps. Molt bé, si la gent no sobrés temps, l'escola seria insuportable, ja t'ho dic ara, perquè no ens faríem normes i reunions. No, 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 no pot ser. Necessitem trobar els equilibris. Confiança, tenim els mestres que tenim. Algú pot pensar que serien molts millorables. Escolta, tenim els que tenim i els hem de fer En confiança. tenim moltes de normes i reunions a l'escola. Bueno, insuportable. I moltes vegades falta temps per al debat pedagògic, temps per consensuar, temps per compartir aquest significat d'escola que volem. Sí, mira, necessitem a l'escola. No li poden ploure només col·leccions d'experts i només poden ser... La gent no pot ser només experta en això o en l'altre. Necessitem que hi hagi més saviesa, que és la suma de l'expertesa amb la humilitat i amb la generositat. Això és el que necessitem. Confiança, positivitat i menys pluja d'experts, més saviesa, intentar recuperar una certa senzillesa. I enfrontar aquests reptes, que són reptes nous per a la societat, que són reptes que tots, diguem, ens fan un cert respecte, des d'una certa confiança. El que no podem fer és, diguem-ne, retirar la confiança a l'escola, perquè és veritat que hi ha molts problemes, és veritat que ens hem retratat d'una manera que no ens agrada a PISA, és veritat moltes coses, però també és veritat, diguem-ne, que hi ha moltes escoles, diguem-ne, en la que, escolta, els pares els hi porten ben satisfets. Jo, diguem-ne, ho veig quan veig a les escoles. Hi ha de tot, eh? Hi ha gent que està molt preocupada i ho entenc. Vull llançar un missatge de positivitat, perquè no podem ser, només quan parlem de l'escola, no podem ser només proveïdors d'amargor i de negativitat. Hem de ser-ho. I després també ser exigents. Però la societat com vol que l'escola sigui? Vol ser exigent amb l'escola, ha de ser autoexigent amb ella mateixa. Les famílies, quan volen ser exigents amb les escoles, han de ser autoexigents amb elles mateixes. És el primer pas. Si no, el que fas, diguem-ne, és carregar els neulers amb una altra. Parlat d'il·lusió, de compromís, d'ecosistemes d'aprenentatge, d'entorn complex. Començàvem amb el lideratge. Per tant, segurament és clau, no? També el lideratge a l'escola i podem acompanyar en els equips cap a tot això. Sí. Liderar és aquesta capacitat de transmetre una determinada visió, hi ha un full de ruta, exemplificar-lo. Líder és amb l'exemple. Tenir aquesta capacitat de multiplicar a través de la gent, sense complicar les coses més del compte, sense sortir d'una certa senzillesa. I tenir, diguem-ne, com sempre, molta ambició. L'escola necessita molta ambició, no? Aquests reptes que... I a la vegada molta humilitat, dels de dintre i dels de fora. Però hem de ser... Hi ha d'haver líders que ens apuntin a l'exigència, a fugir de l'autocomplaença, a fugir d'una certa superioritat moral. Del catastrofisme. Clar,
Ara, que tot això no vol dir que no tinguem coses molt serioses ni ens hagin de fer. I jo estic molt content de que vingui el ChatGPT i que vingui la intel·ligència artificial, perquè al final tot això vol dir. I aquest que és el gran tema, el gran repte, l'últim, el que hem de deixar com a escola, és gent amb més capacitat de pensar. Perquè en un món on tu tens tecnologia que dona totes les respostes, si tu no tens capacitat de pensar pel teu compte, tu no crees cap diferència. Tu no et poses la tecnologia a favor teu. Aquesta tecnologia et porta un tothom. I si la tecnologia et porta un tothom, no et diferencies, et costa més trobar professionalment, et costa més corporativament. Aleshores, és un moment clau en el que el gran llegat, diguem-ne, de l'escola, en la gent, aquesta llavor que deixa, no? Que és aprendre a pensar. Jo crec que aprendre a emprendre, tenir empenta, tenir que el futur no és una carambola que et posen al davant, sinó que tu tens, diguem-ne, capacitat d'incidir, aprendre a col·laborar i aprendre a respectar. Aquestes coses, per mi, són el llegat de l'escola. I pensar en termes de llegat és més que parlar en termes de curs, en termes d'objectiu i en termes de PISA, que Molt tot més és important. interessant. Llavors, crec que necessitem líders que ens recordin el llegat d'aquesta escola. Hi ha una cosa, que és impagable. És impagable. I això només passa a les escoles. És quan fa molts anys que et trobes algú que ha estat a la classe amb tu, que ha sigut alumne teu, no? I tu no te'n recordes del nom, encara que facis veure que te'n recordes, i et diu, de vegades penso en les teves classes. És el millor que ens pot passar als que som docents. Doncs és això, és intentar avançar perquè molts futurs ciutadans i ciutadanes recordin el seu pas per l'escola. Que sigui memorable. Gràcies.